Molt bon dia, companys. Em dic Antonio López i sóc el responsable del Dit i Fet. Fa unes setmanes ens varen conèixer quan us varen presentar el nostre projecte d'invernacle de producció de maduixes. I ara estic aquí amb els meus companys, en Lluís, que és el nostre assessor hortícola, i el Pedro, que és un dels nostres treballadors més fidels i més macos, per presentar el nou projecte, que és la producció hortícola ecològica de productes de l'horta. Enguany el que hem fet és aquest petit hort de caràcter urbà que té dos objectius. Un, que la nostra gent comenci a aprendre les rutines de l'horticultura. El segon és que la gent que ens ve a visitar, que són moltes persones al llarg de l'any, que puguin incloure dintre de la visita a les nostres instal·lacions tot un projecte d'horta i perquè vagin veient quines són les coses que es poden produir en una empresa com la nostra. L'objectiu de futur del nostre hort és crear uns horts extensius que en el futur ens permetran elaborar uns petits transformats com serien confitures o conserves amb tots els productes que anem conreant. Ara el Lluís ens explicarà en detall algunes de les característiques de les plantes que estem plantant aquest any. Tal com hem dit abans, aquí tenim el cultiu dels carbassons. Tenim diverses varietats, concretament tres, el pigallat, el blanc i el verd. Aquí us ensenyo en detall el que és una flor del carbassó, que això és la flor i això d'aquí baix és el fruit. Llavors fem cultiu ecològic, que vol dir que no posem cap producte químic. Tots els productes que posem són completament naturals i ecològics. I ara tot seguit us ensenyarem les tomates, perquè veieu com fem el cultiu de les tomaqueres també. Aquí us presentem els tomàquets que hem comentat abans, que són completament de cultiu ecològic. Tenim varietats que són completament aclimatades a la nostra comarca, perquè a base de selecció de molts anys hem aconseguit aquestes varietats, que en tenim un total d'11 varietats diferents, i estem buscant la millor per produir les futures marmelades. Llavors, aquí es veu aquest color blau, que és el producte natural que posem, que és sulfat de coure per evitar cap producte químic a la terra, perquè fem cultiu ecològic. Bueno, companys, ja veieu que en aquesta casa no parem mai. Esperem que us hagi agradat moltíssim el nostre nou projecte i us reemplacem perquè a la propera segurament us ensenyarem ja els potets amb la confitura de tomàquet, la confitura de maduixa i fins i tot, possiblement, la millor salsa de tomàquet del mercat. Vinga, fins molt aviat!